Continuem nosaltres transitant per aquest carrer Major i ho fem a ritme dels The Clash, amb aquest tema que escoltem de fons que es diu Safe European Home. I de fet, The Clash el que volien fer era denunciar l'habitual resposta occidental davant dels problemes dels altres. És a dir, deien ignorar-los i tancar-se en el segur lloc europeu, el que esdevé aquest Safe European Home. Jo crec que queda bé, no? Avui, això, quan precisament fa un any que va començar la invasió russa d'Ucraïna. En parlàvem tot just fa una horeta. Va, sense més preàmbuls, donem pas a la nostra següent convidada. És la Marta Domènech, responsable de Europe Direct Tarragona, que cada 15 dies passa pel programa. Marta, bona tarda, benvinguda. Bona tarda, què tal? Com estem? Molt bé, escolta, encantat de retrobar-nos a les zones del programa en xarxa. Déu-n'hi-do d'un any, eh? Abans fèiem la reflexió amb el professor Ortega. Un any de guerra, 240.000 morts, 8 milions de persones que han hagut de marxar de casa seva, milers de ferits, i aquesta mirada europea o dels estats que de moment només va enfocada en enviar armament i en seguir atiant les flames, eh? Bé, se fa... Sí, a mi l'altre dia també pensava, ostres, ja un any de veure aquelles imatges tan doloroses de com milers, bueno, milions al final, de persones van haver de marxar de casa seva. I avui justament que feia un any que doncs, posis la cadena de televisió que posis la ràdio que posis, n'estan parlant, doncs se't fa estrany. Perquè seguim treballant i seguim la mar de bé. Estava sentint abans que la inflació a la Unió Europea del mes de gener va ser del 10%, una inflació molt alta precisament a conseqüència d'aquesta guerra, però per exemple a l'estat espanyol va ser d'un 5,8 i dos punts per sota, més de dos punts, una miqueta més de dos punts per sota de l'eurozona, fins i tot. Vull dir que sembla com si ens hi haguéssim acostumat, no? Com si ja no hagués passat res. També és veritat que les guerres d'ara no són les guerres d'abans, són guerres més estratègiques, més tecnològiques, i estem acabant l'hivern. Suposo que d'aquí a un mes tornarem a veure imatges que ens colpiran moltíssim. I sí, doncs la Unió Europea ha apostat com a Unió Europea i de fet tots i cadascun dels estats membres de la Unió Europea ha apostat per donar suport a Ucraïna en forma de, per una banda, diners i per una altra banda de munició, de material i segurament doncs, en les properes setmanes començarà a arribar armament pesat. I és una decisió que s'ha pres a la vegada que Ucraïna també ha pres la decisió ferma de que quan això s'acabi vol ser membre de la Unió Europea. Per tant, també a partir d'ara ja n'hem sentit moltes de notícies, ja n'hem portat algunes en aquest programa i a partir d'ara seguirem donant notícies relacionades entre la Unió Europea i aquesta pròxima, que no serà immediata, però sí propera incorporació d'Ucraïna segurament en la Unió Europea com a 28è, imagino, estat membre. Mira, va molt bé que assenyalis això perquè ens dona peu a introduir una de les primeres qüestions que aquesta tarda volem posar damunt la taula, perquè ens situarem a Ucraïna per parlar de telecomunicacions. Ho dic bé? Sí, perquè a banda d'aquest suport econòmic que s'està fent, de fet fa 15 dies els hi van enviar més de 50 autobusos perquè els nens i les nenes poguessin anar a les escoles amb vehicles. Vull dir que no només és diners i armament i munició o altre material bèl·lic, sinó que també, per exemple, doncs això s'han enviat més de 50 autobusos, s'han enviat ambulàncies, s'han enviat hospitals mòbils des de les institucions europees. Però, insisteixo, la incorporació d'Ucraïna a la Unió Europea no serà immediata, evidentment, però sí que hi comencen a haver acords de col·laboració, com n'hi ha amb altres estats, vull dir, amb altres estats que són ja candidats a formar part de la Unió Europea o d'altres que ho volen ser. I algunes d'aquests acords que hi ha
estan relacionats amb el mercat únic del que enguany a Europa se celebra el seu 30è aniversari. I dins d'aquest mercat únic, doncs una de les coses que s'ha fet és la no itinerància de dades que gaudim tots els europeus quan viatgem, sí, per Europa. D'un any abans de la pandèmia, vull dir que no... un any o dos abans de la pandèmia, és veritat, no fa tant, doncs d'aquesta itinerància sense dades que gaudim tots els europeus ja, que no tenim fronteres tampoc per la nostra telefonia, doncs també que es pugui fer igualment a Ucraïna o les persones que estan vivint aquí, que tenen telèfons d'Ucraïna, puguin tenir les mateixes tarifes sense necessitat de pagar més per la itinerància. De fet, des de l'inici de la guerra, ja companyies, tant les companyies dels diferents estats membres com les pròpies companyies telefòniques d'Ucraïna, ja havien acordat de forma solidària que no hi hauria aquesta itinerància, perquè, clar, tots aquests milions de persones que estan repartides per tota Europa s'han de poder comunicar a casa seva. Doncs, tot i així, ara la Unió Europea el que ha fet és donar-li forma amb això i eliminar aquesta itinerància perquè es trobin a nivell tecnològic telefònic com si estiguessin a casa. Itinerància tant de veu com de dades, les dues coses, que és molt important. Marta, quina lectura se'n pot fer d'això tenint en compte que hi ha certs països on la llibertat de premsa, per exemple, no existeix, on els governs controlen també l'ús que es fan d'aquestes noves tecnologies o de certes pàgines web o xarxes socials. No dic que a Ucraïna, per exemple, no puguem entrar al Twitter per veure què diuen a l'altra punta del món, però hi ha llocs on això succeeix, i no gaire lluny, precisament, d'Ucraïna. És que això és una de les avantatges, una de les moltes avantatges que té el ser membre de la Unió Europea. Nosaltres tenim aquesta llibertat d'expressió, no tenim un control sobre les xarxes com sí que tenen altres països, com dius tu. De fet, a Ucraïna, si vol entrar a la Unió Europea, una de les coses que haurà de fer és adaptar-se a aquest model que tenim nosaltres. I, per tant, bé, jo crec que ara, en aquests moments, això s'ha fet bàsicament perquè les comunicacions siguin més senzilles i més econòmiques, evidentment, vull dir, per facilitar la comunicació de totes aquelles persones que han tingut que marxar del país i que han deixat a la meitat de la família a Ucraïna. Pràcticament diria que és per això. Més endavant ja veurem, però vaja, que si Ucraïna vol entrar a formar part de la Unió Europea, doncs haurà d'actuar com nosaltres. No hi haurà d'haver control en les xarxes socials, ni amb les diferents pàgines web, ni els mitjans de comunicació. Llibertat d'expressió com tenim la resta de membres europeus, la resta de ciutadania europea. Va, canviem de tema. La setmana passada vam explicar que el Parlament Europeu va aprovar la prohibició de, atenció, que ningú s'esgarrifi ara, vendre vehicles de benzina i dièsel nous a partir del 2035. Ara sí, això va de debò? Esperem. S'ha aprovat i hauria d'anar de debò. Sí, sí. Hauria de ser així, el que passa que d'aquí al 35 ens haurem de posar molt les piles, perquè mai millor dit, els vehicles nous, els elèctrics, porten unes bateries que necessiten unes recàrregues freqüents i no sé si a tot arreu hi ha suficients punts de recàrrega per tal d'abastir a tot aquest allau de vehicles que vindran a partir d'ara ja, no? Vull dir, no esperarem el 35, sinó que a partir d'ara cada cop se'n venen més de vehicles. Per tant, ens haurem de posar les piles perquè hi hagin les infraestructures necessàries i també per on treure aquesta energia, perquè sigui d'una forma o sigui d'una altra, aquests vehicles necessitaran una energia. De totes maneres, jo el que voldria dir és que la gent que no s'espanti, vull dir, no, això no vol dir que a partir del 35 els nostres vehicles de combustible, dièsel o gasolina, ja no serveixin, sinó que podran continuar funcionant. Segurament, depèn de l'edat que tinguin els vehicles, doncs amb alguna de limitació, com les que hem sentit a parlar de les zones urbanes on no es podrà viatjar amb segons, no es podrà circular segons de baixes emissions amb segons quins vehicles,
però sí que vull dir que vull dir, a partir del 35 continuaran circulant els vehicles. I sobretot el missatge és aquests que ens haurem de posar les piles. I jo crec que primer amb la instal·lació de punts de càrrega, que no n'hi ha suficients ara ni molt menys, i després de com aconseguim aquesta energia. Perquè, clar, sigui d'una manera o sigui d'una altra, sigui una energia més neta o no, l'energia la necessitem perquè els vehicles funcionin. Venen uns anys amb moltes novetats, però penso que tot anirà més ràpid del que ens pensem. Eh? És igual que aquella notícia que vam donar dels carregadors únics a partir del 2024. Sí. És que pràcticament ara tots els telèfons ja van amb el mateix carregador. Per tant, no serà un canvi molt gran el que notarem a partir del 2024. Probablement només amb una marca, que haurà de fer canvis importants si vol vendre els seus productes a la Unió Europea. Però la resta, jo diria que avui en dia pràcticament tots utilitzen ja el carregador USB-C. Per tant, aquests canvis no els notarem. I segur que abans del 26 totes les tauletes i ordinadors també ja funcionaran amb aquest carregador. No esperaran a arribar al 2026. Per tant, imagino que amb el tema dels vehicles passarà exactament el mateix. Tindrem uns anys una mica més complicats. Si ens hem de comprar un vehicle nou, quin ens comprem? Un híbrid o un elèctric? Perquè és que possiblement a dia d'avui qui s'hagi de canviar el vehicle, tenint en compte que, a veure, no comprem un cotxe cada dia i la vida útil d'un cotxe d'algú que en fa un ús sense abusar, que potser no el necessita cada dia, la vida útil pot arribar a ser molt llarga d'aquest vehicle. Ho dic perquè, al final, la reflexió potser ja s'ha de fer ara, en ple 2023. No cal esperar a l'hora de comprar el cotxe el 35. Ho dic perquè hi ha famílies que sí que estan apostant per el vehicle elèctric ja precisament ara o pel vehicle híbrid, però la majoria de concessionaris encara ens estan oferint els vehicles de combustió. Sí, hi ha un tema que també no n'hem parlat, però que és l'econòmic. Els vehicles de combustió avui són molt més econòmics que els vehicles, els híbrids i sobretot que els elèctrics. Per tant, això també és un punt a tenir en compte. Si han de desaparèixer, s'hauran d'adaptar els preus també. Que és veritat que tal com la tecnologia avança, normalment els preus es redueixen. Els preus dels ordinadors d'avui en dia no tenen res a veure amb els de fa 20 o 25 anys enrere. Per tant, jo recordo que un ordinador portàtil et podia costar l'equivalent ara uns 2.000 euros, més o menys. I ara en tens per 300, 400 euros, tens ja un ordinador portàtil. Per tant, ostres, tot evoluciona amb la tecnologia. I si hi ha alguna cosa que evolucioni ràpidament, en aquest món és la tecnologia. Per tant, sí, haurem de pensar si ens ho podem permetre, que això és un punt molt important, doncs què preferim? Si un híbrid o un elèctric amb tots els problemes que encara donen els elèctrics en quant a recàrrega. L'altra cosa és, no sé si aquesta mesura del Parlament Europeu pot anar acompanyada després també del missatge dels respectius governs d'esperonar la seva gent. No cal comprar un cotxe, apostem per altres formes de mobilitat. Que jo crec que sí, però és una opinió personal, no sé què en penses. Transport públic o els vehicles de mobilitat personal? Sí, sí, també, el meu també és opinió personal. Eh? Vull dir, jo quan aquí parlo és la meva opinió, no és la posició oficial de la Unió Europea. No només dels estats, eh? O sigui, la Unió Europea farà accions, és a dir, prendrà decisions, legislarà per tal d'afavorir transports alternatius al cotxe privat que sigui amb combustible fòssil o sigui amb electre és poc sostenible. S'ha d'apostar molt per al transport públic. En què aposta molt des de fa molts anys la Unió Europea? I ara la gent se'n tirarà a sobre. Amb els trens. Hi ha una gran aposta a tota Europa pels trens. El que passa és que aquí parlar de trens ens fa una mica de por, perquè amb els trens quasi que no et pots atrevir a dependre d'ells, no? Entre els que tenim i que després quan fan els túnels no són prou amples com perquè hi passin les màquines. Sí, per això, vull dir que parlar d'aquí de trens és una mica complicat, però és una de les grans apostes europees, el transport amb tren. De fet, el 2023 va ser l'any europeu del ferrocarril. Imagina't si té importància el tren per les institucions europees. I ja hi ha rutes
molt xules de que travessen diferents països amb uns temps que són molt competitius. Una altra de les coses que ens haurem de plantejar d'aquí a uns anys i que des de les institucions europees s'hi està treballant és, val la pena l'avió per un trajecte de 300, 400, 500, 600 quilòmetres? Potser no. Clar, probablement no tinguem una altra alternativa. Penso en algunes destinacions des de Tarragona, si no hi anem amb cotxe, no sé si arribaríem en tren fins a l'endemà. Però hem de pensar que potser els avions, per segons quins trajectes, no és el millor transport. Per tant, sí, sí, no és que n'hagin d'incentivar-ho des dels governs, és que les institucions europees estan i seguiran treballant també en aquest sentit, per tal de fer una mobilitat molt més sostenible i molt més lògica de la que tenim avui en dia. Déu-n'hi-do, és per reflexionar, perquè ara que t'escoltem, Marta, sembla que ens estiguem contradient els avions per fer segons quins trajectes, però paral·lelament no hem de pensar en l'ampliació de l'aeroport del Prat. És una taula redona més àmplia, això, sí. I s'hauria d'escoltar molta gent, però és que fa pensar i fa dubtar. No, ja, com et deia, que hi ha debats interns que a vegades a mi em fan pensar, aquesta gent sap el que s'està parlant 1.000 quilòmetres més enllà, el que s'està parlant en la seu del Parlament Europeu? Tinc els meus dubtes. I no dic ni que estigui a favor ni en contra de la tercera pista o de fer-ho d'una manera o d'una altra, perquè no ho sé, no sóc experta i no puc opinar en aquest sentit, no? Però el que és veritat és que potser sí que necessitem una pista llarga per a trajectes intercontinentals, i aquest punt crec que probablement sigui important, i a nivell econòmic pel país segurament deu ser molt, molt important, però pels trajectes curts potser hauríem d'eliminar una quantitat important dels avions. Jo l'altre dia vaig anar a Brussel·les i mentre anava a buscar el meu avió veia Gijón, València, Elche, vaig veure Alacant, Granada... Uf, si això ho podem fer amb tren. I després, és que l'avió és més ràpid. Espera't, entre que ens desplacem fins a Barcelona, ens hem de passar els controls, ens hem d'esperar. Sí, sí. El trajecte de l'avió. L'avió quan arriba immediatament toca terra, no surts. Després surts de la terminal, t'has de desplaçar fins al centre de la ciutat. No sé al final si és tant la diferència, tanta la diferència de temps o no. Per tant, em sembla que el tema del negoci aeronàutic s'haurà de replantejar també en els propers anys. Però clar, si volem eliminar aquests avions, haurem de tenir una xarxa ferroviària amb unes altres condicions de la que tenim avui. Això està claríssim. Estem parlant d'això amb la Marta Domènech perquè, com dèiem, el 2035 ja no es podran vendre vehicles de combustió a la Unió Europea. Per cert, que abans, el 2030, s'haurà d'haver reduït com a mínim el 55% de les emissions. Un altre repte també important per aconseguir. Marta, més enllà d'això, no tenim gaire més temps, em diuen... Però podem, deixar anar un titular entorn dels fons europeus Next Generation? Mira, dos titulars. Un, el dels fons europeus Next Generation, que la representació de la Comissió Europea a Barcelona ha presentat fa un parell de dies un pla pilot. És una pàgina web on hi ha, en aquests moments, una cinquantena de projectes amb fons Next Generation de Catalunya, entre els quals n'hi ha també del territori més proper a casa nostra. És, com deia, un projecte pilot que segurament s'acabarà extenent a la resta de l'estat espanyol i segurament a tota Europa. I és xulo perquè dius, ha nascut aquí a la representació de Barcelona i esperem que en les properes setmanes també puguem presentar alguna altra cosa. En Tarragona hi tindrà un paper important relacionat amb les escoles. Per tant, hi ha una pàgina web on podem veure on han anat a parar fins ara els fons Next Generation. No hi estan tots, ara n'hi ha una cinquantena i s'anirà ampliant aquesta pàgina web. I l'últim titular que
Pues poqueta estona abans d'entrar en antena m'ha arribat ja el comunicat de premsa de l'Eurobaròmetre, del darrer Eurobaròmetre, que ens diu que els ciutadans de la Unió Europea es continuen posicionant clarament a favor d'Ucraïna i garantir la seguretat energètica. És un Eurobaròmetre estàndard que s'ha publicat avui, quan fa un any de la invasió de Rússia, i on es diu que els europeus, després d'aquest any, continuen mostrant una forta solidaritat envers el poble d'Ucraïna i un suport a les mesures que es prenen des de les institucions europees i des dels diferents estats membres. Però ho volia portar, és una notícia que acaba de sortir. Sí, sí. Les properes hores ho veurem ja publicat als mitjans de comunicació, nosaltres ho donem ja ara aquí. Fantàstic. A més, això coincideix amb aquest seguit de mobilitzacions que hi ha demà, quan tot just fa un any d'aquest inici de la invasió russa d'Ucraïna, en molts punts del territori, i la manifestació del dissabte a Barcelona. Marta Domènech, com sempre, un plaer, encantats de poder parlar amb tu i, a més, doncs, d'aprofundir en tant de coneixement que ens arriba d'aquí, de molt a la vora, però que de vegades observem certa distància. Sempre ho hem dit, eh? Som Europa. Europa no la tenim llum, sinó que ho som nosaltres. Gràcies, Marta. Ens veiem d'aquí 15 dies. Gràcies. A reveure.